pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'alcalde de Gandia anuncia que la ciutat començarà este curs la seva tercera gran transformació. Gandia rep 300 sol·licituds d'escolarització fora de termini que tensionen el sistema. Els polítics de Gandia han iniciat aquest matí el curs polític de manera simbòlica, això sí, amb un des de Juni amb la premsa. I diem de manera simbòlica perquè han recalcat que la seva activitat no s'ha detingut aquest estiu. Un curs polític que suposarà la tercera gran transformació de la ciutat amb nombrosos projectes urbanístics que veuran la llum, però també un curs en el qual s'intentarà diversificar el model productiu de Gandia. En aquest nou curs polític, per donar pincellades, prova d'eixa gran transformació, per a mi la tercera gran transformació de Gandia que s'ha iniciat, molt llargament reivindicats, veuran la llum i s'acabaran projectes com la rehabilitació del Mercat del Prado, la humanització de l'entorn de l'Ajuntament, el dipòsit del Clot de la Mota de la Platja, l'entorn del dipòsit d'aigües potables de Beniopo, el centre social Marceli Pérez, la nova millora dels tres polígons industrials gràcies a les ajudes IBACE, Ratxolar, Benieto i Alcodar, el campanar de la Seu, les obres del poliesportiu, que està afrontant la major etapa inversora des de fa alguns anys, l'adequació de l'entrada del Grau des de la Rotonda fins a Sant Nicolau, l'adequació parcial de l'Avinguda de la Pau, el Palau de Justícia i el seu aparcament, entre d'altres. És obvi que Gandia viu avui dia del turisme i es vol continuar potenciant-lo, però la intenció és fomentar també la indústria. Per això serà el curs en el qual vegem rellançar definitivament el polígon de Sancho Llop. Les obres començaran este mes de setembre. Diversificar el model productiu és guanyar més múscul i més potencial econòmic, i en això tots estem d'acord. I jo crec que prova d'aquest rellançament de la diversificació del model productiu va ser el desplegament de Sancho Llop, l'execució per fi de Sancho Llop, sí, este curs. Jo sé que s'ha parlat moltes vegades de Sancho Llop, però hem resolt el problema, ens hem convertit en agent urbanitzador, hem acabat amb els contenciosos i amb els processos judicials que hi havia en marxa, que no eren pocs, al voltant de Sancho Llop, i el 23 de setembre comencen les obres de Sancho Llop. Això sense oblidar-nos del turisme, que es pretén seguir fidelitzant. Per això, com a repte, segueix pendent que Gandia tinga la seva pròpia marca turística. És ja una evidència que Gandia mereix tindre una marca turística pròpia. Ja no som uno més, fa molts anys que no som una destinació més. Som una de les destinacions líders en turisme en la Comunitat Valenciana i en Espanya. És importantíssim demanar aquesta marca turística que es pot vindre bé per a tot. Aquesta marca permetria, per exemple, millorar la promoció turística. Gandia podria tindre el seu propi estant en Fitur, entre altres mesures. A més dels reptes, inversions també es volen afirmar les aliances amb empreses privades. Un exemple, el nou hotel boutique de la Ducal, que avui mateix inicia les seues obres. Avui han reobert els centres educatius, de moment ho han fet sense xiquets, però sí que han tornat a la rutina els mestres. I és moment de fer balanç per davant un nou curs amb els seus reptes i els seus nous projectes. Comencem pels reptes perquè a Gandia comença el curs complicat. 300 xiquets i xiquetes han sol·licitat matricular-se en un centre educatiu de la ciutat fora de termini en els últims dos mesos de juliol i agost. Tot un problema perquè, com explica la regidora d'Educació, Esther Sapena, les ràtios ja estan molt ajustades. I a hores d'ara, la matrícula ordinària, que hauria d'haver estat tancada a final de juliol, doncs estan els col·legis i els instituts matriculant els xiquets i xiquetes perquè va eixir tan tard que van vindre les vacances i no es va poder tancar aquesta matrícula. I a tot això se li afegeix tota la matrícula sobrevinguda al llarg de l'estiu, que he de dir que enguany és l'any que més matrícula sobrevinguda hem tingut a la ciutat. El repte al qual s'enfronta la conselleria no és només poder buscar-los una plaça en un centre educatiu, sinó que a més s'oferisca en les millors condicions. D'aquests 300 xiquets és cert que sempre està sumat el tant percent de xiquets que el centre que els han adjudicat no el volen i volen un canvi, però no arriba ni a un 10% d'aquests 300
els xiquets i xiquetes que són sol·licituds de canvi. Val? Tot el que més són xiquets i xiquetes, famílies de nova, que acaben d'arribar a la ciutat o que venen d'altres ciutats, d'altres centres o d'altres països i que el sistema ha de donar-los una plaça, conselleria de vetllar perquè tinguin la plaça en el municipi on viuen, que és a Gandia. Però també, com diem, és un curs que arriba amb il·lusions i nous projectes. Tot i que les subvencions de conselleria també s'han retardat, l'Ajuntament va fer front en els romanents a la despesa que generen, perquè la proposta que hi havia per enguany és que aquests patis oberts foren en contingut, és a dir, que hi haveren activitats lúdico-educatives dins dels patis. I això anem en octubre, anem a començar, ja estem parlant amb diverses empreses de la ciutat per a que facin les activitats i coordinant un poc el que és doncs, el Tetris, que li dic jo, de la rotació que han de fer per tots ells. I sobretot fer una campanya publicitària per a que tots els ciutadans de Gandia sàpien què col·les van estar oberts, que enguany sí que van haver tres col·les tots els dies, de dilluns a divendres, i què se va fer. La preparació per a la tornada al col·le no sols és referent a material, ja que cal tenir en compte la part mental. A més, a tornada a les aules es produeix un increment en les cites de psicologia i psiquiatria infantil. Segons dades oficials, aquestes cites per part de xiquets i adolescents s'han incrementat enguany un 65% en relació a l'any 2021, amb un important augment concentrat en el mes d'octubre. L'atenció de la salut mental en xiquets i joves està prenent cada vegada major rellevància en el procés educatiu. En edats més primerenques se pot donar-se el trastorn de l'espectre autista, al qual es veuen abocats als gust xiquets en no seguir un model educatiu unit a un sol model de funcionament cognitiu. I en el cas d'adolescents, són habituals problemes relacionats amb el seu propi cos, trastorns d'alimentació i altres de tipus obsessiu, compulsiu o autolesius. I el bullying està present en tots els trams d'edat. Els psicòlegs donen alguns consells per a cuidar la salut mental dels menors amb la tornada al col·le. Per exemple, preparar-la a finals d'agost, principis de setembre, per anar reprenent la rutina de manera progressiva. Reforçar la idea de tornada al col·le com retrobament amb els amics o establir límits front a la pantalla també abans de l'inici de curs. Els bons resultats de la temporada turística a Gandia es deuen no sols a la tradicional oferta de sol i platja, sinó a propostes culturals com esta. És la guitarra del virtuós Ausias Parejo, que el dissabte tancava el cicle de concerts a la llum de la Seu. Prop de 2.000 persones han assistit als diferents concerts que s'han ofert dins d'esta proposta musical que incloïa també una visita guiada al temple. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Miramar va celebrar dissabte passat la 33a edició de la seva volta a peu en guanya amb participació rècord. Al voltant de 1.000 atletes van creuar la línia de meta després de fer el recorregut de poc més de 8 quilòmetres. El primer classificat va ser Juan Vidal del Club Esportiu Restaurante El Quijote, que va guanyar per primera vegada en l'edició del circuit de carreres de la Safor. El seu temps va ser de 25 minuts 44 segons. La segona posició va ser per a José Luis Albiñana del Club Atletisme Gandia Alpesa amb un temps de 26 minuts. I el tercer lloc per a Joaquí Badenes de la Vespa Novetlé. En categoria femenina, la victòria va ser per a Maria Isabel Ferrer del Club de Córrer Camallaes amb un temps de 28 minuts i 7 segons. És la sisena victòria de Maria Isabel Ferrer en el que va de circuit. En segona posició va arribar Cristina Rosselló del Club Atletisme Publidom amb un temps de 30-23 i el pòdium absolut femení el va completar Carla Breco del Club Atletisme Safor Teica. La propera carrera del circuit de carreres populars Safor Vallvidrera Caixa Popular serà la novena edició de la cursa popular de Berreguard, que tindrà lloc el proper dissabte 14 de setembre. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo.
pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, amore, no te flipes que continúes siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.